conjuminat, i per això m'he servit com a material del coneixement de l'obra poètica de la Simona, de la consultació prou assídua dels seus diaris i també dels manuscrits, dels apunts, dels articles que la seva filla, de la qual us he parlat abans, va posar a la meva disposició. I precisament, consultant tot aquest material i sobretot els paperots, m'he pogut adonar que a costat d'aquest folklore intime du Roussillon, ara pla fa música, hi havia altres punts de recerca, diguem-ne, folclòrica, per simplificar, que també la Simona havia treballat, si bé no fins al mateix punt, però que se mereixien consideracions. En particular, un recull sencer de pregàries de senyadors, o sigui, de pregàries amb finalitats remeieres, i més tardanament m'he adonat de l'importància dels contes dins la creació de la Simona Gall. Doncs la poeta ja la coneixeu, els 4 reculls. És a la casa Samsó, aquí dibuixada per ella mateixa, que la Simona degué fer la descoberta del material folclòric, evidentment sense tenir-ne consciència immediatament. Quan diu d'una de les protagonistes d'un conte, la Melis, quan diu que aquesta nina, aquesta minyona, quan era nina, sentia molta literatura oral, ara una pregària, ara un conte, ara una cançó, a proximitat d'aquest portal de la paraire, bé on pot suposar que la Melis deu tenir quelcom de la Simona, deu deure quelcom a la Simona. És a casa mateix, segurament, en braços de la seva mainadera, que és la Maria Siné, i primera fotografia de la Simona, veieu que ja hi ha un temperament que se dibuixa. És segurament de la boca de la Maria Siné que degué sentir les seves primeres cançons de bressol, se pot suposar. La Maria Siné que aquí veiem en funció de mainadera i que retrobarem dins el folklore de la Simona com a una de les seves informants. El seu germà, hem parlat de la importància del seu germà, el seu germà que, per això no ho he dit abans, durant les passejades li podia recitar una poesia o altra que acabava de crear, i en particular la Simona té el record de la poesia que diu: «Tres reis d'Orient, tres reis caminaven, del cimall del cel han fet la baixada amb un serronet d'esteles de plata». Aquesta poesia de son germà, de 1908, té a veure amb la cançó popular, car existeix dins el cançoner català una cançó de reis que comença d'aquesta manera: tres reis d'Orient, tres reis, i em sembla que no caminaven pas d'altra cosa, però la poesia li arriba a la Simona Gall, ja us he dit, per la via de son germà, però trascula en aquesta poesia el record de la cançó popular. I no és pas estrany, doncs, que en les primeres poesies de la Simona i més tard després, aquest motlle de la cançó popular sigui molt pregnant, sigui molt present. En Josep escriu un dels seus primers poemes, són els goigs de Sant Maurici, escrits per la capella que comparteixen Illa i Corbera, em sembla que és en el terme d'Illa, en fi, la gent de Corbera hi van, Goigs de Sant Maurici, doncs de Josep. I el 1915, a Saint-Maurice, i això se troba en el seu jornal, en el seu dietari, a Saint-Maurice, chant des goigs de Josep. Doncs, almenys aquest petit contacte amb la tradició mitjançant la poesia de son germà. Fins ara,
el que hem pogut anar resseguint de manera segura. Després podem fer hipòtesis sobre la presència que podia tenir la literatura popular i la cançó popular dins la vida d'una senyoreta a principis del segle XX. Això és una altra cosa, però tot el que hem dit són presències i influències ressenyades per la mateixa Simone. I fins ara ha estat tenir contacte amb la literatura popular. A partir d'ara he mirat de resseguir el que són les seues pròpies produccions o reproduccions de literatura popular. I una de les primeres la tenim amb una cançó de bressol que canta ella mateixa pel seu nin. Veieu aquesta magnífica fotografia. Maman chante une berceuse catalane. Maman és ella. I aquesta cançó de bressol diu, la sentireu després, non, non, petitó, la mamà se'n va al cantó a cercar lo parpelló per amusar lo niño. Possiblement la mateixa cançó de bressol que li cantava la Maria Simí quan ella era un mainatge a la trossa i de la qual se recorda perquè les circumstàncies li fan néixer aquesta cançó. He parlat del motlle de la cançó popular que retrobem clarament en diversos poemes d'Aigues Vives. No és pas que hi hagi voluntat, no ho crec pas, en tot cas no ho puc dir de segur, que hi hagi voluntat de la Simone de reproduir, de reprendre el motlle de la cançó popular, però és la forma de poesia que se li imposa, que li ve espontàniament, diguem, el contacte de la natura. I, entre altres, en el poema triat per la Generalitat, per la postal d'homenatge a Simone Weil. Dins el primer recull Aigues Vives tenim la prova també d'aquest contacte amb la literatura popular i d'aquesta voluntat de fer-ne quelcom o de crear a partir d'aquesta literatura. És el poema que se diu, el títol és clar, Aire dels Goigs, i que la Simone escriu arran d'una passejada feta a partir d'Oleta en homenatge a la capella, el santuari dedicat a la Mare de Déu de la Roca. És el poble de Nyer. Mare de Déu de la Roca, dreta enmig del pedregar, on reprèn a la primera estrofa i a la darrera la construcció mateixa del goig amb la invocació, encara que no sigui pas estrictament el model del goig, però hi ha el record dels goigs sentits durant la seva infància i joventut devota. Sabem que a l'agost de 1926, i això ho sabem per un testimoniatge de Tomàs Garcés, tornant de Font-romeu amb la Simone i d'altres amics, com que venen de sentir, de veure representada i de sentir les tonades també, de veure representada la peça de Josep Sebastià Pons que se diu Amor de Pardal i que és feta a partir de la cançó Lo Pardal, el tema de les converses entre els amics en el tren baixant de Font-romeu són les cançons tradicionals i se posen a cantar. I Tomàs Garcés diu que la Simone en va cantar unes quantes. Doncs tenia al seu repertori unes cançons tradicionals, ni que sigui Lo Pardal i Muntanyes Regalades, que és el mínim sindical. Però res d'això encara no és suficient, aquesta petita atenció per la literatura popular, dic petita perquè són els testimoniatges que tenim, si cas era molt més desenvolupada. Passar a crear és una altra etapa i passar a recollir en serà encara una altra. Entremig de recollida i de creació tenim un llarg poema escrit l'estiu 1932 i que serà publicat a la Revista de Catalunya el 33 i que se diu El Gorg Estelat. El Gorg Estelat és un d'aquells estanys per damunt d'Èbol en els quals la Simone ha anat de passejada i fins i tot és documentada una estada, va passar una nit i un dia, una nit sota la tenda i un dia que va ser per ella realment una escapada, és per ella com un gran viatge i li proporciona moltes sensacions. L'aire viu de la muntanya
I la presència d'aquesta superfície, aquí no és pas el gorg estelat, és el gorg negre, per tal li fa, aquesta superfície que no sols és d'una bellesa a te fer deixar de respirar, sinó que és ple aquest paisatge de llegendes, és ple de literatura popular. I el poema que la Simone escriu, el gorg estelat, precisament és una subtil barreja entre les seues sensacions d'excursionista i la llegenda. La llegenda són variades, les llegendes lligades amb els estanys del Pirineu, però hi sol sortir una dona d'aigua, que surt de l'aigua, evidentment, d'aquí el seu nom, una encantada que enamora un mortal, un jove mortal, bonic, ros amb ulls blaus, això és el cànon de la Simone, i que és un pastoret poc experimentat. Hi ha uns amors entre la dona d'aigua, que és ja una dona feta i que ens ha d'estimar, i aquest pastoret que se n'espanta però que també se n'encanta. Finalment, tot s'acaba bé, en tot cas per la moralitat, ella torna sota l'aigua i ella el seu ramat. Això és la moralitat de la Simone. Ai, vos hem parlat del gorg estelat sense voler fer veure. Jo el tenia aquí, com que preveuen tot, fins i tot la diapositiva suivant, ve tot. Dels estels de l'encantada, el gorg sempre és estelat, dins la pau de la muntanya es guarda el somni daurat. Doncs si aneu, fareu, com la Simone, el somni d'aquestes amors impossibles entre la dona d'aigua i el pastoret. Donc, vet aquí un poema en què realment la pregnància de la literatura oral és molt forta perquè ocupa gairebé tot el poema. Les impressions de la Simone serveixen únicament a posar en context, a contextualitzar les amors de la llegenda. L'etapa següent serà de passar a ser folclorista. És a dir, i encara no ben bé amb aquesta diapositiva, perdoneu, perquè se tracta aquí també de creació a partir d'un model de literatura oral. Sabem, perquè ho tenim documentat, que el 1935, l'estiu de 1935, la Simone Gai, que feia vacances amb sa mare, que li guardava la mainada i els fills, l'home seria pas, fa una estada a Sant Pere dels Forcats i d'aquí fa passejades. En particular va a a veure el capellà, que és Josep Maria Castellà Roger, amic seu, i va precisament amb una idea ben precisa, que és de li fer transcriure la música d'aquesta cançó de bressol, de la qual coneix l'aire, i sobre la qual, és un aire tradicional, i sobre aquest aire tradicional ha escrit per la seu nina Simone, nascuda, que té un any, nascuda el 1934, ha escrit una cançó de bressol. Veieu que el model és salten i ballen, que li darem a l'Eloi de la mare, però aquí és que li darem a la nina bonica. Lletra de la Simone, partitura de Castellà Roger, en la qual no se pot pas llegir, potser perquè és massa petit, potser pas veieu si s'arriba a llegir. Cançó feta per sa mare, per la petita Simone Gai. I al mateix any, no sé si al mateix dia, però durant la mateixa estada, aleshores, l'encontre decisiu. Un extracte d'un text que publica el 1961 a la Tramontana, on explica la gènesi de la seva recerca folclòrica. Gairebé el trauma inicial. En août 35, la veuve Fabre, qui accusait 98 ans et ne paraissait pas en avoir 80, en fi, val la peine, gardait une mémoire assez fidèle des anciennes prières et aussi des Noëls et des caramelles, aquelles cançons de Pasques, si voleu, com a synonyme de goig als ous, qu'elle ne pouvait plus chanter. C'était une femme étrange. On eût dit une civile inspirée, grande, osseuse, les cheveux embrouillés, dépassant le foulard noué. L'ample jupe de droguée bien froncée à la taille. Il semblait que ses longues mains si nerveuses étaient prêtes à jeter un sort.
peut-être à cause du pouvoir magnétique de son regard glissant. Je l'avais rencontrée un soir qu'elle revenait des champs. Il semblait que alguna inquietud devia tenir la Simona, fi, vull dir, alguna inquietud de recerca de coses tradicionals, perquè he pogut deduir d'altres escrits que era en Castellà Roger, ell mateix que li havia dit d'anar a veure aquesta dona. Un soir qu'elle revenait des champs, silhouette sombre entre la haie blonde des blés mûrs et portant sur son dos un sac d'herbe débordant de coquelicots. Je mis beaucoup de temps à apprivoiser son humeur sauvage et méfiante. Peu à peu, elle me livra ses trésors. El dia mateix, o l'endemà, i un xic als anys següents. I en tot cas li obre la porta a la recerca. I on veu aquí que hi ha una voluntat de recerca, en tot cas una voluntat de recollir. Aquesta voluntat de recollir se l'emporta a la plana quan arriba a Illa, i quan arriba a Illa, un cop passat de l'estat de muntanya, té l'afany de posar per escrit coses que sap, perquè s'adona que en matèria de folklore sap coses, de sempre, però mai no les ha escrites, i aquestes coses les comença a descriure. Per exemple, ho té al costat de casa, el famós portal, doncs, de la Paraire. Se recorda que les dones velles, quan era ella petita, mai no passaven aquest portal sense fer aquesta espècie de conjura, en suma. Déu vos guard, Verge Maria, vos i la companyia. Una manera d'anar més segurs, sigui entrant, sigui sortint. Mira, encara una vegada, digueu-m'ho quan parli de coses que no veieu. Vet aquí al portal. Recull també, al mateix estiu, coses sentides a Sant Miquel de Llotes, al mas de Sant Miquel de Llotes. Al mas de Sant Miquel de Llotes hi ha un Simon Tichadou, aquí és mudat, pels menesters de la fotografia, però és el pastor que interessa la Simona. Aquest pastor que té una manera, que té una ciència veritable de les bèsties, del ramat, de conduir les bèsties, però que interessa molt la Simona, té una manera especial de veure la vida i que a part tot veu signes. I en aquesta personalitat estic segura que la Simona s'hi reconeix, perquè tindrem testimoniatges que ella també, tot i ser molt creient i d'una religió molt catòlica, molt ortodoxa, té aquesta, també veu signes un xic a per tot. En particular, li arriba de dir, quan cerques quelcom, ho trobes, quelcom que te fa realment menester, ho trobes allà on el teu esperit te diu que ha de ser. És una forma de pensament màgic, I de fet, aquesta dona era predisposada en suma a la recerca folclòrica, a la recerca etnogràfica, que no pots fer si no comparteixes, si no tens aquesta empatia amb la gent que produeix aquesta forma de literatura, o sigui, si no adoptes el seu punt de vista. Em sembla que no li costava gens adoptar-lo perquè ja el tenia. I això és un parèntesi, la seva filla també. Me recordo dels pilots de paperassa, on t'assegurava que trobaria allò que li demanaves. I de cops ho trobava. La Maria Siné, l'ex-mainadera de la Simona, és també mainadera del seu fill. Com ho veieu aquí, quan ve durant les vacances, el nin té uns 2-3 anys, i aleshores, a més de ser mainadera, és per a Simona una font de folklore que pensa a interrogar i de la qual pensa a notar el que diu, el que canta. L'estiu del 1935, la viu de Fabra, havia revelat a la Simona l'existència del pandero. El pandero és un tambor de forma quadrada, amb ribans i cascavells. Tothom diu ribans, doncs pas perquè en diria llaços, amb ribans i cascavells, amb un ram de flors d'un costat, en principi roses, però tot no són pas roses, ni violes, i de l'altre costat la imatge de la Mare de Déu del Roser. Aquests tambors, panderos, serveixen
ja la viu de Fabra al 35 deia servien a les pabordesses a fer recapte, a anar per les cases i a fer recapte per entretenir l'altar de la Mare de Déu del Roser. Aprofitaven un casament, aprofitaven una festa, aprofitaven un bateig i feien recapte cantant i s'acompanyaven amb aquest pandero. És una descoberta per la Simona, que n'ignorava completament l'existència. I com que la viu de Fabra li havia dit que a Sant Pere del Forcàs i a Planès també hi havia pabordesses que tocaven el pandero, tampoc no va poder fer un estiu, doncs, i va ser l'estiu 37, va anar a Sant Pere del Forcàs a la recerca del pandero de Sant Pere del Forcàs i de les pabordesses, si encara eren vives i encara se recordaven de quelcom, que li poguessin permetre de contextualitzar l'objecte. Veieu, la Simona intuïtivament sap que el patrimoni no són pas únicament objectes. Encara que se preocupi, quan l'obtindrà aquest pandero, el pandero de Planès, és el de dreta, el més mal fotut. En l'estat, ha estat per això adobat, s'han refet els ribans i els cascabets, en l'estat que se troben actualment a la Casa Pairan. Doncs, vull dir que no pas esperat que la UNESCO decreti que hi ha un patrimoni material i un patrimoni immaterial que no cal pas descuidar. Per ella tot això va junt. Si s'adona immediatament que cal salvar aquest objecte, que se troba en un recull amb els endreços, i fa de per manera que pugui ser portat a Perpinyà en el futur museu del qual ja se parlava, també se preocupa de com s'utilitzava aquest pandero, qui l'utilitzava, i l'utilitzava per què fer i cantant què. Per sort, troba encara unes velles vestides de negre amb el mocador al cap, que són antigues pabordesses i que li poden recordar el que cantaven abans. Malament, perquè ja no canten, i amb aquestes 3 o 4 persones, la Simona també descobreix, sempre de manera pragmàtica, intuïtivament, l'interès de les enquestes dutes a terme no amb una sola persona, cosa que d'altra banda fa, però amb un grup de persones interessades pel mateix tema, de manera que cadascuna dona una visió, i n'hi pot haver una que parla més que les altres, evidentment, això és inconvenient, però la Simona per lo que és de parlar en sap. En tot cas, s'adona que cadascuna projecta en aquests records de quan eren joves i que cantaven cançons de pandero, cadascun hi projecta el seu temperament. I segons el seu temperament, n'hi ha que recorden cançons de caire més noble, d'altres cançons més coquines, fins i tot, que acompanyen amb un somriure. Doncs mira, fa veritable enquesta etnogràfica, de fet sense saber què en fa, i sobretot sense mirar quina és la teoria, suposant que en aquest temps la teoria fos quadrada i establerta, com ho pot ser ara. Doncs tot això ho va descobrint sobre la marxa i continuarà fent. Continuarà fent a l'estiu, perquè és a l'estiu que és al país i que pot anar així a veure l'un, a veure l'altre. L'any 38, que és l'any que publica Lluita amb l'Àngel, li indiquen, de fet és el 39, no sé que parlem ben pas d'un any, l'any 38 recull coses a casa de la Maria Siné, coses que aquí són les preguntes de la Simona que fan que la Maria Siné restitueixi aquest patrimoni. És una passió vostra, de la qual la Simona ignorava que la Maria Siné la sabés. De cops cal burxar les memòries perquè se recordin. El 39 fa la coneixença d'una persona que tindrà una gran importància per a la recerca de la Simona i amb la qual s'entén així a primera vista. Hi ha una empatia que neix amb aquesta dona, amb la Germaine Sarraí Baudet de Casada, que és de Bula-Ternera.
Aquesta dona no és pas algú que s'ha trobat pel camí com la viu de Fabra, és algú que li han indicat com essent una dona de tradició que sap coses. La trobada de les dues dones hagués pogut ser pèssima, perquè pertanyen a dos mons diferents i són completament diferents físicament, però, mira, hi va haver els àtoms ganxuts que van durar fins a la mort de la Germaine Boyer, poc temps abans de la mort de la Simone. Un altre personatge que entrevista a partir del 38-39 és aquest Jaume Rovelló, dit Calilla, del qual, anant a la recerca d'aquests personatges, he trobat només el cor recordatori al cementeri de Sant Miquel de Llotes. Serà també un fons i una font important per la Simona. Aquest ex-pastor que no sols se recorda de cançons, sinó que se recorda quan les va aprendre, si són cançons apreses i no pas cançons que vinguin de la família. I això és molt important perquè la Simona se faci una idea clara de com naveguen les cançons en un territori, de com se transmeten. Aquest Jaume Rovelló li canta una cançó de Segar, i li diu que aquesta cançó l'havia apresa quan anava a segar, quan s'allugava per segar a Cerdanya. I la cantaven segadors que venien del sud. I vet aquí com un patrimoni pot circular, cosa que la Simona descobreix no pas perquè ho diuen els llibres, sinó perquè els seus informadors li ho diuen. A partir dels anys 40, us he dit que fa més vida al país la Simona, ja que s'encarrega de la propietat de Sant Miquel de Llotes, i això li permet també de ser present al país en moments en què feia anys que no hi era més, en moments d'aplecs, que són una ocasió de retrobar la tradició viva. Per exemple, a la Trinitat, Santa Maria de la Serra. Sant Pere. Sant Pere. Sant Pere. No, ça va. Si s'hi posen tots dos. Deuen tenir raó. Doncs Sant Pere de la Serra, o sigui la Trinitat. On, assistint a l'aplec des del vespre, com mana la tradició, la Simona s'hi troba una quantitat de gent que hi passa la nit a la Trinitat, i ella, tan bona catòlica, bé s'adona que aquesta gent no són pas catòlics practicants com ella, tenen una altra forma de devoció. I aquesta forma de devoció, si bé pica la seva curiositat, en cap moment no li dona una connotació negativa. És a dir, que té aquesta empatia, aquesta acceptació de maneres de sentir diferents de la seva, de maneres de creure diferents de la seva, i té el respecte d'aquestes maneres de creure. Vet aquí el que en diu en els seus dies d'any. Religion ardente chez certains, religion et superstition mêlées chez d'autres, irreligion no moins ardente chez beaucoup. I entre els religiosos hi ha comunistes notoris. No, i tot això, per la Simona, no és objecte d'observació i de notació. O sigui que realment era una persona que pel seu esperit obert era molt preparada a admetre el que podia haver d'irracional dins una tradició, dins una literatura popular. La Trinitat, Marcèvol també, on no manca pas d'anar, aquesta vegada és Santa Maria, no? Bé, no te li pot dir Sant Pere, davant de tantes autoritats, jo m'inclino davant de l'Alain. Parlava d'autoritats. A la Mare de Déu de Domenova, que ha estat el pelegrinatge amb Sant Maurici, ha estat, quan era jove, el pelegrinatge més freqüentat per la Simona, hi dedica una aquarel·la, una almenys, hi dedica un poema reprenent el motllo, com ho havia fet ja per la Mare de Déu de la Roca de Nyer, reprenent el motllo del goig, i aquí
clarament la retronxa, la demanda que fa el goig de Domanova a la Verge, inclòs dins la poesia de la Simona. Mare de Déu de Domanova, si hi ha un sempre guia nova. En els aplecs s'hi troben sempre gent que en saben, com per exemple aquesta dona vella, que no li va pas trobar a la Simona, sinó que la hi vam trobar amb el meu home, i que en devia saber. Simultàniament, finals dels anys 30 i durant els anys 40, la Simona enriqueix la seva ciència, he insistit molt sobre la intuïció, però és una dona que per escriure català ha estudiat català amb llibres, doncs sap ben bé que per la literatura popular ha de fer de la mateixa manera, i faig un petit retorn enrere. No seria pas impossible que dins el seu desig de recollir folklore no hi hagués pas el llibre que Joan Amades li va dedicar el 1935, que era un llibre de folklore de Joan Amades. No tinc pas l'assegurança que el va llegir immediatament, que s'hi va precipitar el 35, però sí que tinc l'assegurança que més tard el va llegir i va prendre apunts, com ho feia de tots els llibres de folklore que anava llegint, tant folklore del nord, tant el folklore de totes maneres és per damunt de la frontera o per de sota, tant de folcloristes del nord com de folcloristes del sud, i al cap i a la fi no n'hi ha cap ni dels Milà i Fontanals ni dels Pelai Gris i altres que li escapin. Aquí teniu dos llibres fonamentals per ella, més el d'esquerra que no pas el de dreta. El d'esquerra és la tesi de son germà, a la qual torna molt sovint, que se rellegeix des de diferents caires i en la qual troba molta informació sobre la literatura popular, sobre el teatre popular, sobre el teatre religiós, sobre el cicle de Quaresma i de Pasques, sobre els goigs, com ho indica el títol. A part de la veneració que té pel seu germà, el llibre de totes maneres se mereix una certa admiració, no obligatòriament germanívola. Amb el llibre d'Horace Chauvet veiem com aquest és el primer, no és pas el primer escrit d'Horace Chauvet, més el primer que va llegir la Simona, i ja al 47 comença a tenir una certa ciència etnogràfica i s'adona del que no va bé en aquest llibre. O sigui que en fa una lectura crítica bastant dura en els apunts que pren. Després, quan al 62 se li demanarà de fer un article necrològic sobre Chauvet, serà matisada sobre els mèrits de Chauvet, però no irà pas tan lluny com en criticar-lo, com ho havia fet espontàniament. Què li retreu a en Chauvet? Moltes coses. Li retreu de no ser científic, com ho caldria, és a dir, de notar llegendes perquè li va bé, sense indicar d'on les ha preses quan no hi ha cap referència. No hi ha cap referència i, a més, en el llibre de llegendes populars catalanes, les llegendes són en francès. I n'hi ha només una parcialment en català. Per la Simona això ni s'ho ha plantejat mai. És material català, s'ha de recollir en català i s'ha de restituir en català. Entre els estudis de la Simona tenim la prova que se va inscriure a la Biblioteca Nacional per anar a llegir obres cabdals. I això me sembla que és el 46, de l'any 46-47. Quan torna al país, que és més sovint, però el treball de la terra la priva de fer totes les enquestes que voldria, malgrat tot va a entrevistar una dona de Vallcrosa que li han assenyalat com a sent posseïdora d'un gran repertori de cançons, i en efecte, la Maria Dutres, que s'està a Vallcrosa, que és un veïnat de Càmeres, sí, l'especialista? Sí? Ah bon, et pas tu l'especialista? És un veïnat de Càmeres o no? No, va bé, un xic d'entusiasme, fi. Ell escuta fora, quan va a Vidilla o de Sant Miquel de Llotes. A fora, res, bo. A ella mateix hi troba una dona preciosa que ja havia entrevistat als anys 30, que és la Teresa Malet
homes de casada. Aquesta Teresa Malet prové del mas d'Arsús per damunt de Bur damunt, però com que la seva filla és a Illa, ha vingut a s'estar a Illa, ara que se fa vella, i la Simona, que l'havia interrogada puntualment, ara la té més a prop i realment s'adona que aquesta dona sap moltes coses, no sols cançons, pregàries, tota mena de pregàries, sinó que això ho restitueix dins el context, també sap comptar com aquestes pregàries hi han arribat i doncs recontextualitza, i la Simona, gràcies a aquesta recontextualització de la Teresa Malet, ella mateixa ho podrà recontextualitzar per nosaltres, pobres lectors. El 1960 fa una adquisició, la Simona, moderna, que és un magnetòfon. Però s'adona que recollir cançons, fer notar per qui ho sap fer la música de les cançons, que ella reprodueix cantant, està bé, però gravant iria molt millor. I aprofita una estada a París per comprar un Philips, un gros, d'aquells magnetòfons de banda, i torna a Sant Pere del Forcats. A Sant Pere del Forcats a entrevistar dones sobre el patrimoni rosarià, no hi havia pas anat d'ençà del 37, sem al 60. Les dones que havia entrevistat eren velles, imagineu el 60 què en resta. I nosaltres quan hi vam anar uns 10 anys, vet aquí el que en restava. Restava de la primera generació la Margarida Terrada. Donc, de les primeres dones entrevistades en 37, aquesta Margarida Terrada, que ara ja no hi deu ser més al cementeri perquè hi havia un paperot que deia si coneixeu aquesta persona, assenyaleu-vos. I me va dir, jo la conec, però què són jo per a aquesta persona? Les dues altres, la Maria Badia i la Maria Blanc, la Simona les va trobar al 1960, eren tan belles com les primeres que havia vist al 37, elles no havien estat abordesses i vestides gairebé igual, i les va trobar caminant trico-trico pel camí de Sant Pere del Forcats a Planès, sempre segons aquest famós pensament que si vols trobar, trobaràs. No eren pas antigues pabordesses, però una d'elles era parenta d'una pabordessa i aquestes dones havien sentit les pabordesses i podien cantar, o si no salmodiar, però com que l'aire és molt repetitiu, amb un n'hi havia prou, 20 peces més que les que havia recollit. La Simona havia recollit una quinzena, gràcies a aquestes dones que elles restituïen un patrimoni que no havíem viscut com a productores, sinó com a auditoris, en va poder recollir una vintena més. I això fa que té, la Simona, evidentment, no és pas la primera a haver-ho fet, d'altres ho havien fet abans, en particular Pierre Vidal a la fi del segle XIX, i la Simona va llegir la seva obra, i ja la tenia llegida en aquell moment, doncs hi ha peces recollides per la Simona als 60 que ja han estat recollides en d'altres corpus de cançons de Pandero, però n'hi ha unes quantes que són inèdites, sobretot que li expliquen ben bé, o sigui, no pas aquestes dones, les primeres li havien explicat, i això és important per la recerca etnogràfica, li havien explicat com se servien del Pandero, com se'n servien, com el tenien així més aviat alçat i com de quan en quan deien quelcom d'un xic massa llesta, un xic massa agosarat, s'amagaven un xic darrere del Pandero. Aquestes cançons un xic agosarades els hi permetia de demanar una tarifa més... És pas de broma, això. És a dir que segons hi havia una suma, diguem, a sota de la qual no se baixava, però sí cantaven el Tirar de la daga en particular. És una cançó que mereixeria de ser ben examinada perquè la daga no és pas ben bé una espasa, en fi, bonsoir. I doncs aquí sí cobraven força. Doncs el que li van dir sobre la utilització que feien del pandero, no sols per això, sinó per la forma canònica. Hom se preocupa sovint
encara, malauradament, en recerca etnogràfica a saber, però és que és la bona forma. Aquesta cançó és que és la forma original, és que és la forma tradicional, és que és aquesta la bona. I mira, les pavordesses del Roser no tenien problema. Deien, si ens descuidàvem d'un mot, ens descuidàvem, tant se val, donàvem un cop de pandero i així amb el cop amagàvem el mot que no sabíem i si no ho sabíem, inventàvem. Doncs la creació de cadascú, l'afegitor de cadascú o la peça que cadascú hi posa forma part de la tradició i s'ha de prendre en compte com a tal. Doncs se troba amb dones amb les quals pot enregistrar cançons de pandero i que eixamplen i molt el seu repertori. Qui li oposa tot això i moltes altres peces, qui li oposa música a la Simone és un seu veí del carrer de la Paraire, que és en Charles Lafont, d'altra banda conegut com a músic de coble i compositor de sardanes. I arriba el moment de passar a una altra fase, que seran les publicacions. Ara té uns conjunts temàtics prou treballats per publicar-los. Ho fa a la revista Tramontana. I teniu aquí, a dreta, la primera plana de la primera publicació en la qual veiem aparèixer Folklore intime du Roussillon amb aquest senyal de propietat intel·lectual on indica en nota que és el títol d'un futur recull seu i se reserva el títol. El títol li havia suggerit el seu germà. La Simone esdevé prou, gràcies a aquesta publicació, hi ha d'altres que seguiran a la Tramontana i en altres revistes, és considerada entre els catalanistes de Perpinyà, els rossellonesos, com una especialista de la literatura popular i com a tal se li demana, entre altres, de fer la ressenya de la sortida al 61 de les contalles de Cerdanya de Jordi Pere Cerdà. I aquí també se comporta no pas amb la violència que utilitza per violència, el mot és excessiu, amb la severitat que utilitza per l'Horace Chauvet, si fa no fa al mateix moment, o uns mesos després, però amb les contalles de Cerdanya també retreu a Cerdà de no haver estat prou escrupolós en fer la partició entre el que era seu i el que era recollit de la tradició, en no haver donat noms d'informants ni indicacions de lloc, cosa que, ja ho sabem, Jordi Pere Cerdà va rectificar en l'edició, en una de les reedicions, aquesta no és pas la primera edició, és ja una segona edició, en la reedició del 2001, Maria, de La dona de la noç, 2001, La dona de la noç i Contalles de Cerdà. El que la Simone no se pot estar de posar en els seus articles són les circumstàncies mateixes en les quals el material que publica li ha arribat. Aquí, com li ha arribat el material del Rovelló, del qual hem parlat precedentment, aquest material és inseparable de l'informant, Rovelló, el qual és inseparable del paisatge en el qual vivia i en el qual la Simone l'ha trobat. Nous prendrons le vieux chemin de Candelle a Casafabres, això a partir del seu mas, aquest camí parteix del seu mas, qui passe al mas d'en Marc et rejoint le mas de Jacques Rovelló que signale 2 pins parasols. Rovelló, qu'on appelait familièrement Calille, m'accueillait dans la vaste salle auprès d'un feu clair, heureux de rappeler le temps de sa jeunesse quand il montait en Cerdagne pour faucher le blé. Vet aquí el tipus de contextualització que se troba en tots els textos publicats de la Simone. I vet aquí el que li retrauran els seus possibles editors. És a dir, de donar, a més del material científic, comprovable, o sigui, el text de la cançó, la música de la cançó, les referències de l'informant, de trobar-hi tot això que li és personal, que és i què és? És una restitució de l'enquesta. Però als anys 60, quan se tractava per ella de fer un recull amb tot aquest material, això no s'admetia. En tot cas, no ho admetia l'editor possible, que era Josep Maria de Casacoberta,
de l'editorial Barsino de Barcelona. I els manuscrits que la Simona li va sotmetre li han tornat amb tots aquests passatges tatxats, on té, en fi, jo me venen ganes de dir amb un llapis violent, són tatxats com inútils, i precisament és això que fa l'originalitat de la recepta de la Simona. Les seues cançons, sí, les seues pregàries, però el que hi posa d'ella mateixa, el que ens fa saber de l'enquesta, perquè dins l'enquesta hi ha l'informador, la informadora, i hi ha l'enquestador. I l'enquestador hi posa molt del cert. I segons com ho fa, segons on és, segons les sensacions que passen, el resultat serà diferent. Mireu, no s'entenia llavors. El recull La gerra al sol és ple d'aquesta... Si voleu, és l'equivalent en poesia d'aquesta recerca de la Simona, i fins i tot dins el poema mateix que serveix de títol, La gerra al sol, aquest poema té com a base el fet d'haver sortit una gerra que era dins un celler a l'ombra, una gerra que havia servit per oli, que no servia més, en sortir-la a l'exterior, el sol li torna a donar vida. És això el folklore de la Simona. És una cosa descuidada, però que si la tornes a posar en el bon sol, li donaràs una altra vida. L'animador cultural Esteve Albert, baixant de Cerdanya, l'ajuda, no sé pas qui he fet, vol ajudar la Simona a publicar, i per això, com que la Simona circula malament en aquell moment, van en els pobles en els quals la Simona ha recollit material, i aquestes fotografies de format quadrat són de l'Esteve Albert i són precioses per recontextualitzar el material recull. El recull se presentarà amb dues parts, una part de pregàries, i veieu les pregàries reunides per temàtica segons la finalitat d'aquestes pregàries, que totes són per demanar quelcom per l'individu, per la persona. El conjurador, que és el conjurador de Serrallonga, que correspon a les pregàries pel temporal. I la Simona fa tot un paràgraf sobre els conjuradors, cosa que l'editor no manca pas de trobar extra. No pas extra, pas cet extra. No, inútil. Les cançons les reagrupa d'una manera que pot semblar curiosa, fins i tot dubtosa, però que de fet és molt sincera i molt eficaç. Les cançons les reagrupa sota els títols A voler damunt, A voler ternera. És a dir que no són pas cançons de voler damunt o cançons de voler ternera. No diu pas mai que són específiques d'aquest lloc, bé se'n guardaria, sinó que les ha recollides en aquest lloc. I per ser exacta, més exacta, però cal dir un títol més llarg, potser que hagués hagut de dir cançons de la Germaine Baudet recollides a Voler ternera, o cançons de la Teresa Homs recollides a Voler damunt. Perquè de fet, en cada lloc, llevat Illa, en cada lloc té una informant. Com a Bellcrosa té una informant de la qual hem vist el retrat precedentment. Reuneix en un mateix capítol les cançons recollides a Corbera i Sant Miquel de Llotes. Evidentment aquests municipis són tocants, però n'hi ha d'altres que són tocants. I no els dedica un capítol, no ho reuneixen en un capítol. I d'això se n'explica. Si ho fa, és degut a ella, a la seva biografia, perquè per son pare és de Corbera i per casament amb el seu home s'ha feta de Sant Miquel de Llotes, i els paisatges de Corbera tenen importància per ella a través del record que en tenia son pare, i Sant Miquel de Llotes pel viscut que hi té ella d'ençà del seu casament. I això ho explica tranquil·lament. Doncs per què a Corbera i Sant Miquel de Llotes? I bé, mira, perquè per mon pare vinc de Corbera i perquè gràcies al meu home som de Sant Miquel de Llotes. Imagineu en casa coberta davant d'això. Que d'altra banda tenia moltes virtuts, l'home, diuen. A Illa hi va recollir moltes coses, no sols el material de cançons que és contingut dins el capítol dit a Illa,
sinó les tradicions de Nadal i les de Pasques i de Quaresma és normal. És a ella que la Simona ha viscut tot això, doncs és a ella que també tenia més informant, ella tenia ja per ella mateixa més informació i més informants a anar a entrevistar. Doncs ella, tot el patrimoni d'ella dona lloc a, de fet, 3 capítols i és aquí que el nombre d'informants és més divers. Però és interessant de veure que en aquestes hi ha un informant home, ella. En aquestes informants hi ha tant gent que han estat en contacte amb ella des de la seva petita infància, com la Maria Siné, com gent que venen dels vilatges del voltant i que són a l'hospici. D'aquí la importància, si més no literària, de l'hospici. A fer valer per un dossier en benefici de l'hospici d'illa. Però el capítol més acabat, més ben fet, més polit, que reuneix, per mi en tot cas, que reuneix totes les qualitats dels precedents, és el capítol final que dedica a les cançons de Panderi. I aquest mai no ha estat publicat. Els altres ho han estat a trossos, però aquest mai. La visió que tenia Simona d'aquests paisatges era una visió estiuenca, puc viure aquí una visió hivernenca. Mira, la pròxima vegada millorarem, si sem dins. Espapissant tots els paperots de la Simona m'he trobat amb moltes coses que podia sospitar i d'altres que no. Però sabia que havia publicat en revistes 3 contes. Els 3 de dalt, la Fondòria, el Poder del Cant, la més petita. El Poder del Cant és interessant perquè no és pas un conte, no és pas pròpiament un conte, és una narració en la qual la Simona insereix un màxim de folklore recollit. És la vida d'un poble fa 100 anys, i doncs la gent fa les pregàries que ha recollit, canten les cançons que ha recollit, fan les activitats agrícoles, en particular la collita de les olives i la fabricació de l'oli, tal com li han dit al Mas d'en Marc que se feia abans, etc. Però, en els darrers papers de la Simona, no és pas un conte que m'he trobat, sinó tota aquesta llista. I en aquesta llista són en estats, no són pas tots genials, aquests són acabats. Acabats vull dir que hi ha un començament i una fi, hi ha una història. No acabats del punt de vista literari, no acabats de treballar. Interessant és que la Simona tenia ganes de fer un recull perquè hi ha un parell de pàgines que són d'introducció, clarament d'introducció. I on diu que el primer conte, de fet, ella mateixa se posa a s'interrogar ella mateixa, i el primer conte que havia sentit era el conte d'en Pipetis, un conte estrictament illenc, que en tot cas ho suposava ell, perquè se passava a illa, i que havia sentit de la boca de la Francina Sobrà, que havia estat la criada dels Pons quan en Josep era petit, i en Josep, Sebastià Pons, diu que aquesta famosa Francina Sobrà havia estat l'institutrice de mon langage. Doncs les fonts de la Simona, per això, són fonts dignes d'interès. Redactat de la mateixa manera i amb la mateixa presentació que el folklore intime du Roussillon, hi ha tota una carpeta de pregàries. Les he titulades pregàries de senyadors perquè he fet servir un títol que son germà mateix havia fet servir al començament del segle en un article publicat a la Revue Catalana, però ella mai no ho fa servir, això. Ell diu pregàries populars o bé diu conjurs. I aquí hi ha, malgrat tot, la reacció de la bona catòlica, a la vegada bona catòlica i filla de metge. Imagineu que se troba davant de pregàries per curar la gent. Bon, no són pas pregàries catòliques, això no. Encara que sempre s'hagi d'afegir 3 Ave Maries a la Santíssima Trinitat. Vaja. Però no és pas quelcom de... no és pas una religió, diguem, ben recomanable. I d'altra banda, amb tant de metges a la família, com anar a recomanar aquestes maneres de guir, tot simplement. Però la bona catòlica i la bona filla de metge i mare de metge, tot això ho ha anat recollint. No és pas
pas que ho hagi suscitat, no crec pas que ho hagi suscitat, però són coses que la gent li han dit i ja la viu de Fabra ja li va dir pregàries d'aquest tipus. És a dir que quan se demana a la gent si saben coses d'abans, surten d'aquestes pregàries de senyadors, d'aquestes pregàries remeieres. La Simona les podia deixar de banda, perquè no era pas això que anava a cercar. Però poc que les va deixar de banda. Al contrari, les va recollir. I els hi va donar, finalment, la mateixa forma que el folklore íntim, cosa que deixa suposar que també tenia intencions de publicació. Les classifica per ordre de què? Per ordre de... voldria trobar el tema científic per ho dir, ara no ve pas. A veure, per què serveixen? Per quina malaltia serveixen? La posologia sí que cal 3 gotes o un vell. L'indicació. La indicació. I a vegades la indicació mateixa te deixa un xic somiador, com la piruleta. I la recepta té una forma narrativa. La Mare de Déu al matí se va llevar, pren el cistell a la vinya se'n va anar. L'anar és un xic amagat. Una vegada, no pas una vegada, una verga a l'ull la va tocar, embalida la va posar. Doncs si vos ha arribat de tenir l'ull picat per una verga o per una branca, és que teniu la piruleta. Si la taca és negra, que Déu l'entregui. Si és blanca, que Déu la tanqui. Si és vermella, més avall, mar avall, se'n vagi ell. És una de les receptes més llargues, les altres són força més curtes, i mira, si són eficaces, per què no provar-les? És arreu fet, per adoptar la posició de la Simona. No sé si les va fer servir per ella, però en tot cas les recull. Les recull perquè són una producció humana. Perquè són una producció humana i que per això se mereixen tot el respecte. I és segurament aquesta empatia que tenia la Simona per tothom, per la gent de la seva família, per la gent de la seva classe social, però pel poble d'una manera general, que li va fer que pogués recollir tant de material i va fer que, i retrobem una fotografia de baix, que al final de la seva vida la consideressin com l'hereva de son germà, no sols els catalanistes de Perpinyà, no sols els lletraferits del sud, que s'adreçaven molt sovint a ella pels homenatges a Josep Sebastià Pons, però també com si a través d'ella el retrobessin, sinó també la gent del poble. I el dia mateix de l'inauguració de la font a son germà Josep Sebastià Pons, després de la fotografia familiar, quan la família va haver evacuat el banc, se va apropar una dona vella, que podia ser una de les seues informants. Llavors, gent digui, m'agradaria de saber qui és aquesta dona. La podem trobar. Perquè ja estava explicant, tenim a l'arxiu unes fotografies d'identitat amb dones amb el negre, és possible que pugui trobar. La grossa Basquiesa, que vaig fer, una de les grosses, és que la Janine me va dir qui era. La Janine m'ho va dir qui era. I jo, tonta, en lloc d'immediatament agafar quelcom per escriure, vaig dir, tu dirà un altre dia. Li tornaràs a demanar un altre dia. Jo només t'ho de saber. Clar, vivia a la plaça. I me permet de tenir un pensament i una salutació per aquesta Janine de la qual parlem, Janine Conseller, cap de cultura de la vila d'Illa, a la qual se deuen moltes coses del reviscolament del patrimoni d'Illa i a la qual devem, per si cas ho haguéssim descuidat, d'haver celebrat durant l'any 2019 la Simona Gai. Gràcies per la vostra atenció. Que n'hi ha que han pres notes i tot, I si no, ho tenim enregistrat i si allò funciona, fins i tot gravat amb imatges. Què en faig d'això? Això, ara. Jo volia agrair la Miquela perquè més enllà de tot el que sap, de l'experta que és i
i de la riquesa de la seva comunicació, explicació, anàlisi, tot això, realment tenia molt d'interès que pogués explicar això davant dels estudiants, perquè per mi és un model de treball, de metodologia, de presentació que lliga el treball de camp, la pedagogia comunicativa, les referències, el procediment científic, en fi, tot això. I per tant, realment crec que és important que feu vostre tot allò que hagi explicat aquí la Miquela Valls i que n'aprengueu també de la seva manera d'abordar, d'investigar, de conjuminar tots els elements que permeten d'arribar a una cosa tan ben feta i tan clara i tan pedagògica, sigui a través de les explicacions que fa així i que fa cada cop que se li demana, i tot això alguns ja ho deuen haver sentit dins les setmanes de les diades poncianes, la setmana catalana d'Illa, havia fet moltes coses dins el programa de l'any Simona Gai, o aquí mateix, a través de l'exposició que va fer possible la Generalitat. I també voldria esmentar la PLEC, que potser no recordo pas si havia citat abans de començar aquí, perquè la Miquela és un dels pilars de la PLEC i moltes activitats també les fa en aquest marc de difusió i amb aquest esperit de la PLEC. Per tant, encara una vegada, moltes gràcies a la Miquela, i espero que n'aprenguem tots el màxim possible. Doncs moltes gràcies. Em fas un gra massa. No, crec que no, realment. He estat ensenyant tota la meva vida. Vull dir, vaig entrar a l'escola normal que tenia 15 anys. És com entrar en religió, això. Bon, en tinc 74 i me puc pas passar d'anar dins un establiment escolar almenys 2 cops per setmana. Vull dir, començarà a ser un vici en aquest punt. Quan parles de metodologia és que, vull dir, és obligat. Quan tens a davant teu, has de fer un curs, concretament, un curs de literatura catalana, davant d'estudiants que saben mitjanament català, que de literatura catalana veieu, en sospitaven pas l'existència, i has de posar formes, i has de posar formes i ha de ser atractiu. Hi ha pas d'altra manera. Però això és la necessitat, vull dir, és davant de la necessitat de l'ofici. Ara, conèixer la Simona Gai és llegir la seva obra, és espapissar, és fer parlar, això també és una formació. Jo he fet estudis de lletres, doncs mínimament, com ho vaig dir un dia, i la Josiana Cabanes ho havia descuidat, veieu, se diu cosa genial així i ho descuida. La Josiana Cabanes me va recordar, i d'ençà sí que me'n recordo, havia dit que jo no escric. Hi ha gent que són escriptors, jo no, jo sé llegir. Doncs cal saber llegir. Cal saber llegir i veure el que hi ha dins els textos i el que hi ha entre les ratlles i que hi podria haver, en fi, en 3 o en plenes. Però el que és fabulós aquí és que la Simona és una excel·lent folclorista que no ho sap i que ho esdevé pel camí. I és això també que és prodigiós i que descobreixes, perquè de fet és cronològic, el que us he presentat, és cronològic. Més s'encerta que la cronologia és lògica en el cas d'aquesta recepta i d'aquesta dona. I voilà. Doncs encara més, perquè n'afegeix encara a les explicacions i a la presentació, i per tant CQFD, el que estava dient és encara més veritat. Doncs moltes gràcies una vegada més. Anem pas a passar la matinada, no us donareu gràcies. No. Perquè no té un deute l'Alà, perquè li vaig fer passar el bac i li vaig posar 10 a 8. Peut mieux faire, esclar. Cal dir que, se posava pas 20 en aquell moment, tens raó. Cal dir que va fer un molt bon exposat sobre Escuta Maria, que val la pena, no tu, sobre Bedrinyans, sobre el poema Bedrinyans. Voilà. I saps per què el rei de Bedrinyans escriu el rei de Bedrinyans?
Això serà l'objecte d'una propera conferència. I per... Preparem, fem la transició amb València. Moltes gràcies. Per tancar la mitja jornada hem demanat a la Leslie Ballet de venir a interpretar unes quantes cançons, uns quants cants que havíeu triat, no, la Miquela? Doncs que s'havien fet a Illa i que, bé, tornarem a fer aquí abans de passar a baix a fer una mica d'aperitiu, si voleu. Bougie pas. La primera cançó que faré, en faré 4. La primera cançó que faré porta per títol Non Petitó. Doncs és una cançó de bressol. Doncs Non Petitó. Non petitó, la mama se'n va al cantó a cercar un parpelló per amusar el nino. Santa Caterina fa dormir la nina, Sant Joan fa dormir l'infant. Non petitó, la mama se'n va al cantó a cercar un parpelló per amusar el nino. Santa Caterina fa dormir la nina, Sant Joan fa dormir l'infant. Son mort un pardal al dia, son mort un pardal el dia de Nadal. La cançó següent porta per títol Quan jo n'era petiteta. Quan jo n'era petiteta tenia molt de madurs i ara que som grandeta si ne tinc fora que dus. I ara que som grandeta si ne tinc fora que dus. La una és un fadrissastre, l'altra és un teixidor. Ni com voleu que faci si tots entenen l'amor. Ni com voleu que faci si tots entenen l'amor. Me'n vaig a l'hort de mon pare, jo ne cull un ram de flors. Si doni la flors al sastre, el teixidor serà feiós. Si doni la flors al sastre, el teixidor serà feiós. Ai, no sé com voleu que faci si tots entenen l'amor. Ai, no sé com voleu que faci si tots entenen l'amor. La tercera cançó, que crec que ha sigut Vedilla i la Simona Gai l'ha trobat l'any 1963, jo crec, i porta per títol Casadet amb el gitano, si no m'equivoco. Jo que n'eri tan avesada a dormir en un bonic llit, casadet amb el gitano a la paia en dormiràs. Casadet amb el gitano a la paia en dormiràs. Jo que n'eri tan avesada a cuinar en un bonic foc, casadet amb el gitano en cuinaràs els racons. Casadet amb el gitano en cuinaràs els racons. Jo que n'eri tan avesada a portar bonics vestits,
Casadet amb el gitano portaràs que descosits. Casadet amb el gitano portaràs que descosits. I la darrera cançó porta per títol La vella Mariun. La Mariun se'n va al molí amb una filosa d'orfi, a cabaixos d'un as a la tum-patatum, a cabaixos d'un as a la vella Mariun. Quan lo moliner la veu venir, de riure no se'n pot tenir. M'hauràs tu la primera, la tum-patatum, m'hauràs tu la primera, la vella Mariun. Del temps que la roda fa el seu torn, el moliner la va abraçar. Darer la farinera, la tum-patatum, darer la farinera, la vella Mariun. Moliner, ai, lo moliner, deixa'm estar que ho diré. El llop me s'emporta en l'asa, la tum-patatum, el llop me s'emporta en l'asa, la vella Mariun. Si se l'emporta, que se l'emporti, dins del gosset hi ha 10 escuts. Tindràs per comprar un asa, la tum-patatum, tindràs per comprar un asa, la vella Mariun. Quan el seu pare la veu venir, de riure no se'n pot tenir. Això és pas el nostre asa, la tum-patatum, això és pas el nostre asa, la vella Mariun. El nostre tenia 3 peus blancs, 2 de darrere, un de davant. Brama veia música, la tum-patatum, brama veia música, la vella Mariun. I vet aquí. Moltes gràcies, doncs, a Leslie, Miquel, de la vegada, i si voleu ara tornar a baixar.